Molt bé. Doncs, si us sembla, podem continuar amb les jornades. No crec que sigui necessari. Encara tingueu a passar l'aire condicionat. Bé, doncs continuem. Hem tingut una primera part amb la presentació dels resultats de l'Eurorom amb la Carme i la Helen. He pogut veure al descans hi ha un bon fruit de la influència de la Helen, perquè la Inara aquí ja diu que vol anar a la universitat. Diguem que aquestes jornades ja estan tenint els seus fruits. Es tracta d'això, com bé ha argumentat la Helen, tots els gitanos tenen les mateixes oportunitats d'anar cap a la universitat. I ara el que farem és sentir la veu de gent que està treballant des de diferents àmbits i familiars que estan participant al Mediterrani, perquè us puguin donar des d'una visió directa, en primera persona, els beneficis que tenen el que seria la formació de famílies. Jo us presento així a tots a cop i ja us deixaré en mans d'elles i d'ell. Començarà la Tania García, tècnica de la Unitat d'Atenció a la Comunitat Gitana del Departament de Benestar Social i Família de la Direcció General d'Acció Cívica i Comunitària de la Generalitat de Catalunya. Acte seguit intervendrà la Montserrat Sánchez, membre de l'Associació Gitana de Dones Tarmestitem. A continuació tindrem les intervencions del senyor José Cabarri i la senyora Juana Pérez, participants a la formació de famílies que s'està desenvolupant a l'Escola del Mediterrani. I per acabar, intervendrà la senyora Loi Santiago, integradora social i voluntària en formació de familiars a l'Escola del Mediterrani. I més o menys jo ja faré la meva tasca de moderador. Si veus que som una persona xerra massa, anirem reduint i si algú vol dir alguna cosa més, tindrem espai també per fer una bona ronda de preguntes. Tenim pensat fins les 8:15, o sigui que tenim temps de sobres per escoltar i després poder debatre. O sigui que ja us deixo la Tania García. Hola, bona tarda, em sentiu? Sí. Volia donar les gràcies a la Universitat per convidar-nos, al Pla Integral del Poble Gitano i al Departament de Benestar Social i Família. Vinc a substitució del Marc Vinyes, que és el subdirector general. Ell ha tingut un problema finalment de salut i no ha pogut venir, però està molt compromès amb aquest tema i m'ha dit que, sisplau, us ho digués perquè per ell era molt important poder venir. El nostre paper avui, que venim a representar en aquest cas, és l'administració pública, que seria potser menys atractiu d'entrada, però sí que volíem deixar molt clar, com a representants del Departament de Benestar Social i Família, que la nostra línia de govern, la nostra línia d'intervenció en el tema educatiu amb el poble gitano, és la línia que avui s'ha explicat a la taula anterior i que el projecte Eurom representa. Nosaltres hem participat com a socis en el projecte amb una tasca fonamental que és intentar transferir a altres països i a altres administracions de l'estat espanyol aquestes actuacions educatives d'èxit i concretament la formació de familiars. Com veieu aquí a la diapositiva, nosaltres, el departament, ha desplegat, ha definit el Pla Integral del Poble Gitano, que algunes persones ja coneixereu, però que aúna totes les polítiques públiques específiques adreçades a la població gitana a Catalunya. Tots els departaments estan implicats, menys el Departament d'Agricultura, perquè no va haver manera d'entrada de veure la vinculació directa amb el departament, però tots els altres departaments estan implicats i han signat aquest acord de govern. Hem posat 2014-2016 perquè és el període vigent, però és el tercer pla que ja duem a terme des del departament. D'acord? Els objectius del pla més importants són aquestes, definir polítiques d'actuació específiques a favor del poble gitano. És molt important això de les específiques perquè també és la reivindicació que nosaltres estem fent des del govern de Catalunya, que poder fer polítiques adreçades a
excloent, sí que miren específicament a afavorir la situació de la població gitana sense excloure altres grups de la societat. Sempre partim d'evidències d'èxit, que és un salt fonamental que s'ha fet en aquest pla i que també es treballa de manera molt intensa des de la Universitat Rovira i Virgili i des del projecte EduRom. També des de la política ja no volem fer més coses que siguin un fracàs, perquè portem més de 20 anys treballant amb la població gitana en el nostre departament, hem invertit molts diners i amb molts fracassos i això ja no podia continuar i per això s'ha canviat la línia i ara es treballa sempre a partir d'evidències d'èxit o actuacions d'èxit en tots els departaments amb la mateixa línia. El segon objectiu del pla és, com veieu, ja hem incorporat fins i tot el llenguatge científic, aquest d'estratègies per implementar actuacions d'èxit en diferents àmbits. Veureu que són tots aquests àmbits de treball on nosaltres hem de millorar els estàndards i la situació del poble gitano. Avui venim a parlar concretament d'educació. Equiparar socioeconòmicament els gitanos i les gitanes de Catalunya no és l'exclusió social amb la societat de la qual formen part. Diem equiparar perquè, com sabeu, el Parlament de Catalunya va reconèixer el poble gitano el 2001 com a part del poble de Catalunya i per això s'utilitza aquest verb, per intentar igualar la situació d'uns i altres com a poble català que som tots, però en el cas del poble gitano la seva situació estava molt per baix a nivell socioeconòmic i cultural. Per últim, promoure la cultura gitana com a part de la cultura catalana, fent difusió dels seus valors i de la seva contribució a la cultura de Catalunya. També som molt actius en difondre totes les aportacions culturals que ha fet el poble gitano a la cultura i a la història de Catalunya. Bé, els 4 elements claus són aquests. La implicació de la població gitana en tot el procés, aquest pla que nosaltres l'ensenyem amb molt de carinyo, s'ha fet amb molt de treball amb la població gitana, hi ha diferents espais de participació. El més important, volem dir, o que més ha fet un salt més gran a nivell de definició de polítiques públiques és la creació d'un grup de treball de redacció del pla, o sigui, actuació per actuació intercultural entre gitanos i les gitanes i també de diferents procedències. Hi havia la gent de l'equip, hi havia gent d'un departament, hi havia gitanos associats, gitanes no associades, una mica de tot. I tots i totes juntes vam fer, i us puc donar fe jo, que vam redactar el pla. La contextualització en el marc europeu, estatal i català referent al poble gitano. No podíem fer polítiques a nivell local només, sinó que havíem de veure tot el que es feia arreu del món i veure quin context polític teníem i quines eren les recomanacions polítiques, sobretot de la Comissió Europea. Tot això en aquest equip també hi ha altres espais de participació, s'ha consultat i hem hagut de fer un pla alineat amb aquests objectius de l'Europa del futur, a l'Europa 2020 o com no. Llavors, un diàleg permanent amb les autoritats locals, col·laborem amb tots els ajuntaments que tenen població gitana als seus barris i consonància amb els resultats de les recerques científiques de la llibertat social. Per això hem volgut participar en projectes com aquest i en altres projectes que alimenten el nostre treball d'evidència, de qualitat i d'excel·lència. Per això per nosaltres és una millora importantíssima en els petits barris on treballem és espectacular els resultats que estem veient des de l'administració pública. Estratègia Europea 2020 que també ens recomana a nosaltres, a les administracions, fer tot això. Col·laborar amb les autoritats locals, implicar la població gitana, etc. Aquí veieu algunes imatges dels espais de participació, llarguíssimes, les reunions molt intenses i esborrany 1, esborrany 9, esborrany 5. La veritat és que és un treball conjunt molt interessant i molt enriquidor. La consonància amb els resultats de les recerques científiques de major impacte, com també ha comentat la
Carme Garcia abans, en el nostre cas, el Pla Integral veu dels resultats d'un projecte que es diu Work-a-Law, que va ser un projecte molt important en poble gitano a nivell de la recerca científica del programa MARC. Els resultats nosaltres els agafem i els utilitzem per definir polítiques, i també el projecte Included més vinculat a l'educació en aquest cas. El diàleg amb els ajuntaments, aquí totes aquestes persones són persones gitanes contractades per els ajuntaments, crec que no sé si l'Enriqueta ha marxat, però ella, per exemple, està aquí. Són reunions que fem amb els ajuntaments i amb les persones gitanes que treballen als ajuntaments. I parlem a nivell més local de les intervencions que es fan i intentem alinear-les de lo local a lo europeu, tot el que fem que tingui la mateixa direcció. Molt bé, concretament, en el tema de la formació de familiars, en el pla hi ha 3 mesures. La primera seria la EDU2 mesura 3, l'he referenciat perquè algú la volgués agafar, l'agenda de polítiques públiques o així. Diu que la Generalitat es compromet a fer promoció de les actuacions educatives d'èxit, grups intel·lectius, tertúlies literàries, biblioteca, etc., i a la implicació i participació decisiva de les famílies a l'escola. Els nens que tenim aquí, i la Loli, estàs a la foto, la Loli, Santiago, és una conferència que vam fer d'un altre projecte europeu, que aquests 2 nens, nen i nena, germans, van explicar la seva experiència en la tertúlia literària, que va ser brutal, i eren superpetits, i li van explicar ja tota la gent de les administracions i les escoles, i va ser una passada. Doncs nosaltres, des del Departament de Benestar, estem col·laborant bilateralment en ensenyament, perquè independentment de que una escola faci conversió o no a comunitats d'aprenentatge, nosaltres els estem dient de manera molt enèrgica i hem arribat a acord, estan disposats a fer això, a afavorir la implementació d'actuacions educatives d'èxit en les escoles amb alumnat gitano que ja hem identificat que tenen resultats molt dolents acadèmics, problemes de convivència, etc. Són concretament 7 escoles de Catalunya que ja estan identificades com les escoles més prioritàries i que d'aquí a 2016 han d'implementar actuacions educatives d'èxit i potser fer conversió en la comunitat d'aprenentatge. És aquesta vinculació una altra vegada entre la ciència, la política i al final la societat. Una altra mesura del Pla Integral del Poble Gitano és fer formació per a preparar la prova d'obtenció gradual d'educació secundària per a majors de 18 anys, preferentment en centres escolars, precisament per això que s'ha explicat de l'impacte que té en els nens i nenes en els seus resultats educatius. Com ha comentat també la Laura anterior, nosaltres afavorim la contractació de professionals perquè va poder fer el graduat en secundària a les escoles que ho desitgin i també en un cas en centres cívics quan hem tingut possibilitat de fer-ho en una escola. En aquests moments tenim 3 graduats en secundària en marxa i 2 previstos de posar en marxa en els propers mesos. Teniu Lleida, que no ho fan a una escola, que són aquest grup de la dreta, ho fan a un centre cívic, l'Escola Mediterrània de Tarragona, que sí que ho fa en el col·le, i l'Escola Pous i Pagès de Figueres, que ho fan també en el col·le, i de veritat que és espectacular. Jo treballo amb un telèfon allà i és un efecte truc, o sigui, una passada. No paren de demanar-nos graduats escolars, cicles formatius, accés a la universitat. Quan fas una participació formativa realment els efectes són importantíssims. Més fotografies perquè veieu la gent, perquè a vegades des de l'administració també s'han fet coses que no han tingut cap èxit i veieu que hi ha moltíssima gent que demanen espais pels dissabtes. Anem bojos amb els centres cívics i amb les escoles per demanar espais d'estudi i ara necessiten canons. Realment són tots gitanos i gitanes, en el cas del Mediterrani està més barrejat, però hi ha moltíssims gitanos i gitanes que no havien agafat un llibre en molts anys i que ho estan fent ara amb una energia impressionant. Alguns resultats que ja estem observant ara és que la reducció de l'absentisme en els fills i filles de les persones que fan la formació és molt gran. Nosaltres tenim com a
resultat esperat del pla integral en aquests 2 anys, fer una reducció del 30% de l'absentisme, un 30% d'abandonament escolar i millorar un 15% competències bàsiques del grup classe a CC i a quart d'ESO. Aquests són els nostres objectius, però hi ha llocs que en mesos ja hem millorat l'indicador d'impacte, però en un 200%, no? O sigui, ja no hem de baixar 30 punts l'absentisme perquè s'erradica l'absentisme i no hem de pujar 15 punts la competència perquè milloren moltíssim les notes, no? O sigui que estan per sobre les nostres expectatives i estem molt contents i us ho volíem transmetre des de l'administració, que això serà la línia després del 16, 20, del 18 i el 20 perquè no hem tingut mai resultats tan positius. La millora de les notes dels nens i nenes, aquí no us ho he posat perquè no volia fa molt de temps, però una de les coses que fem també al pla integral del poble gitano és preparar la gent per la prova d'accés a majors de 25 anys i hem tingut un grup de majors de 25 anys que han preparat la prova i els 6 aprovats en 3 edicions, o sigui, en 2 cursos, diguem, 6 nois i noies que han aprovat l'accés a la universitat i parlant amb ells, una de les coses que diuen és que les notes dels seus fills, els que tenen fills i filles, han millorat moltíssim. O sigui, ja el de l'absentisme ni s'ho planteja, no? Que els seus nens siguin absentistes, però millorar les notes molt, perquè volen anar a la universitat com ells. I parlo de xavals i xavales que estan als mercats, en molts dels casos amb cursets alterns del mercat, sense parada ni res. O sigui, no són contextos afavorits dins la població gitana, sinó que són persones en una situació d'exclusió social o en perill d'exclusió social important i que estan accedint a la universitat. El compromís del departament és que les persones que han demostrat aquest esforç i aquesta motivació cap als estudis tindran el nostre recolzament i no serà una barrera per ells la barrera econòmica. O sigui, es cobrirà la beca de matrícula i llibres per tots els alumnes que aprovin l'accés a la universitat i segurament en molts casos també temes de mobilitat si escau. O sigui que l'aposta per l'educació dels adults, dels familiars, de l'entorn dels nens i nenes és total per part del pla integral del poble gitano. L'augment de la motivació, com l'hem notat, doncs que no paren de demanar-nos coses que no sabem com farem, perquè al final el Departament d'Ensenyament ha d'entomar, perquè a vegades tenim més funcionament com d'ONG, que sempre busquem tot, els llibres, els profes, els espais, perquè ho volem fer des de l'equip del pla integral, però cal una consciència de la institució i realment fer això tot arreu, que ho demanin en el minut 1, que un grup de 15 gitanos o gitanes d'un barri demanen un graduat escolar, no pots estar 4 mesos per muntar-ho, ho has de fer immediatament. Doncs això és una mica els reptes que tenim. La millora de la comunicació entre escoles i familiars no ens arriben, en el cas de centres que estan implementant formació de familiars, no ens arriba cap cas d'intervenció en conflicte. Nosaltres tenim tot un dispositiu de herències antigues de gent que va a les escoles o a les escales de veïns o als barris i que són experts en resolució de conflictes, gitanos. No. O sigui, rebem moltes trucades als Mossos de molts llocs d'altres escoles, però no d'aquestes. O sigui, es redueixen els conflictes, no ens arriba cap conflicte ni per als ancianos, ni per als mediadores, ni per res. O sigui, l'escola, ella sola, va gestionar de manera dialògica els conflictes i també aquí té un impacte en el nostre dia a dia. El temps que utilitzàvem abans per resoldre conflictes, que es resolien de manera puntual, però que després tornaven a aparèixer, ja no destinem això i ho destinem a altres coses. Afecta trucar a altres territoris i persones a títol individual, doncs que tothom vol fer ara formació de familiars. I és molt xulo perquè treballem molt amb les xarxes gitanes que diem nosaltres, que són la gent dels barris, les comunitats, i ja tenim gent com a tot arreu, i ens estan demanant, però clar, ha d'haver acord amb les escoles o amb algú que
estigui allà, l'ajuntament, així. Llavors, tenim una llista de model graduat, i el graduat després diu aquí ara un cicle superior, i ara vull fer això, i ara em vull apuntar anglès a l'estiu, com ho faig, buscant classes d'anglès, buscant filosofia, o sigui, tot això, no? Tenim fulanito, les coordinacions han canviat, tinc fulanito, menganito que necessita això, necessita allò, tot això ens ha passat també. I els estudis postobligatoris. Com a pla tenim el resultat esperat de 10 estudiants gitanos universitaris nous, perquè no tenim el número que hi ha ara, el que volem són 10 més, i ens hem de poder comptar 10 persones noves a la universitat. Doncs hem notat també molt d'augment de motivació per entrar a la universitat i finalitzar la universitat. O sigui, no només accedir, sinó voler acabar amb èxit la universitat. Què farem nosaltres per fer que més gent faci això? Perquè, clar, Catalunya és com una mica pionera en el model de treball o la manera de treballar amb la població gitana a Catalunya, però ara hem de fer que més gent ho faci. I nosaltres estem en diàleg permanent a nivell estatal, tenim identificada tota la gent que és competent en polítiques públiques en poble gitano arreu de l'Estat i estem fent un lobby, una pressió perquè facin aquestes coses i deixin de fer àrees en poble gitano, que com sabeu tots i totes, doncs es fan moltes coses que no funcionen, des del procés de perruqueria a terç i inclús per nenes molt petites o accions que no tenen continuïtat, que fas una cosa després una altra, ara contracta una noia gitana, no funciona, agafa una altra, saps? Hi ha aquest tipus d'accions que parlem a les reunions de l'Estat, diguem, i que nosaltres a Catalunya anem amb tota aquesta bateria d'actuacions basades en evidències d'èxit i que volem que tots facin. El dilluns anem a Madrid a una jornada educativa, jornada de teories i pràctiques educatives amb la població gitana, també explicarem tot això i volem aconseguir el compromís de l'Estat i d'altres comunitats perquè facin aquest tipus d'actuacions amb població gitana. També a nivell de la Comissió Europea hem fet un informe polític que estem acabant de treballar per enviar i farem reunions mitjançant la delegació de la Generalitat a Brussel·les, perquè des de la Comissió Europea s'insti als estats membres a que facin aquestes coses que hem estat fent nosaltres a Catalunya des de l'EduROM i en el marc del Pla Integral de formació familiars i en el tema educatiu en general amb el poble gitano. Sí? No, jo ho deixaré. De moment sí. Després, si voleu, us explico més coses concretes, però ara us parlaré. Molt bé, doncs bona tarda. A mi sí que m'està afectant l'aire. Intentaré que amb l'ajuda del micro que arribem. Doncs nosaltres som una associació, l'Associació Gitana de Dones Romcotarme Estipend, que ha participat en el projecte EduROM i que, com veureu, en el projecte, en la presentació, el que nosaltres hem fet ha sigut presentar la nostra línia de treball, aproximar-la en aquest projecte i estendre-la en el debat amb altres entitats. Molt bé. L'associació va néixer l'any 99 i va néixer entre un grup de dones gitanes i no gitanes. Des d'aleshores vam començar a treballar amb la idea de ser una associació no d'intervenció directa, vull estar amb les
dones gitanes de tal barri o de tal altre, sinó de tenir una extensió de tota Catalunya i treballar des d'aquelles línies que veiessin que eren prioritàries. Aleshores, els objectius que ens vam marcar són aquests que teniu aquí. Primer, la igualtat i la no discriminació de les dones gitanes, col·laborar amb qualsevol grup que estigués treballant per la igualtat des d'aquestes actuacions que plantejaven des del principi, actuacions que tenen uns resultats, no que són bla bla bla, com hem anat dient en diferents moments al llarg de la tarda, facilitar o fomentar l'accés igualitari a serveis o a àmbits que per tots i totes estan assegurats en general, però que el poble gitano a Catalunya, a Espanya i a Europa i crec que al món doncs no han tingut històricament i no tenen en aquest moment. Després, treballar per potenciar la imatge de les dones gitanes, no tant la imatge estereotipada que podem tenir des de la societat en general, sinó potenciar aquelles coses que estaven servint com a actuacions que promocionaven els camins d'igualtat. I per últim, que la veu de les dones gitanes fos escoltada i que no fos algú que estudia a la dona gitana que ve a explicar què és la dona gitana. En un principi aquests eren els nostres objectius i alguns dels nostres somnis és el que us vinc a explicar aquí de com els hem anat treballant i com els hem aconseguit. Nosaltres partíem d'una premissa que crec que més enllà de si arribem a la universitat o no, de si ens incorporem al mercat laboral o no, totes les persones són capaços de transformar el nostre entorn i totes les persones són capaces d'entendre en quin entorn i en quin context estem. Tots som capaços de saber si som pobres o si som rics, si tenim més dificultats o menys i de veure solucions. Nosaltres el que volíem era aportar solucions. Aleshores, una de les solucions que nosaltres vam agafar molt des del principi per treballar perquè veiem que l'educació era una de les línies prioritàries i que les dones gitanes expressaven així, que era prioritari treballar amb l'educació de tothom, era treballar amb una línia d'actuacions educatives que estiguessin avalades científicament, perquè estàvem farts de que les escoles on hi ha nois i noies gitanos siguin guetitzades, es cristal·litzi el seu fracàs i que no acabi fent-se cap graduat escolar en aquestes escoles, o pocs, o els mínims. Tenim una foto del que són les escoles gueto dels barris gitanos, en els quals allà no promociona molts nens ni nenes fins ara. Aleshores, està molt bé que des de les polítiques, des de la investigació, se'ls recolzi perquè aquestes actuacions educatives d'èxit puguin ser la línia en la que nosaltres puguem treballar. Aleshores, nosaltres el que vam fer des del principi va ser treballar molt des de la vessant de la formació de les dones gitanes en general i del poble gitano en general adult. Aleshores, us he posat aquesta foto que em fa especial il·lusió posar-vos. És, no sé, els que no heu anat mai a la Barceloneta, a Barcelona, doncs hi ha una font petiteta en una plaça, petiteta, amagada, davant de la platja que es diu plaça Carmen Amaya. Aleshores, la nostra primera jornada de treball va ser en el centre cívic que hi ha just davant d'aquesta font. Nosaltres el que vam fer als 4 mesos de començar a treballar va ser reunir-nos allà amb totes les entitats que tinguessin grups de dones gitanes o que fossin associacions de dones gitanes o que tinguessin una àrea de dones gitanes o que estiguessin intervenint amb dones gitanes. Ens vam ajuntar al voltant d'unes 200 dones i allà el que vam fer va ser poder treballar. Vam demanar en aquell espai poder parlar de quines eren les línies prioritàries per treballar nosaltres. Fins a aquell moment nosaltres no havíem fet cap intervenció ni cap res, només reunions nostres.
I en allà el que vam demanar va ser quines eren les línies prioritàries. La primera, educació. La segona, participació, la tercera, treball. Perdó, la segona, treball, la tercera, participació i la quarta, salut. Aleshores, nosaltres ens vam centrar molt en l'educació, com veureu, sense perdre de vista l'àmbit laboral tampoc, però nosaltres no fem intervenció directa, sinó que el que fem és promoure aquesta educació i aquestes línies d'actuació. A partir d'aquí, nosaltres ens va venir molt bé també que en aquell moment començava, com diu la Tània Garcia, doncs va haver l'estudi sobre la població gitana a Catalunya, ens va donar unes dades molt fidels al que era el mapa gitano de Catalunya i del deute que tenim a Catalunya amb el poble gitano. No pot ser que la població gitana de Catalunya sigui, en aquell quadre, les dues barres que tenim és arribem només a primària o som analfabets, persones analfabetes a primària, secundària baixa, educació superior és ínfima. Població general a Catalunya, analfabets i educació primària molt poquets, educació secundària seria on tindríem el gruix de la població catalana i en educació superior tenim també bastant. Això només us poso aquesta. Això què vol dir? Doncs que d'alguna manera nosaltres havíem d'incidir no només perquè ho deien les dones gitanes i que tenien ganes de que ho féssim, sinó perquè hi ha un deute amb les dones gitanes, hi ha un deute amb el poble gitano i nosaltres, que érem una associació en la qual havíem dones gitanes i dones no gitanes, podíem empenyar per aquest camí. Què estem fent a partir d'aquí? Nosaltres, l'actuació estrella, la que nosaltres hem vingut fent des de fa anys i que ens agrada més explicar són les trobades d'estudiants gitanes. Les trobades d'estudiants gitanes aglutinen, us aniré posant fotos perquè veieu una mica què són, però aglutinen a noies, dones, àvies, gitanes entorn al debat de l'educació, al debat educatiu. Això ho fem 2 cops a l'any. Ens venim ajuntant, ara ja, en les últimes, ens venim ajuntant entre 300 segons. La trobada, 200, 300, hem arribat fins i tot a fer trobades de 500 persones. Amb això, nosaltres, fa molts anys que estem demostrant que no és veritat que les dones gitanes no estiguin entusiasmades per l'educació. Però el que sí que és real és que les dones gitanes no s'entusiasmen amb una educació de baixa qualitat. El que ens venen a dir cada vegada que nosaltres fem una trobada i nosaltres recollim les actes i les portem al departament és que el que no volen és una educació que no repercuteixi en l'èxit educatiu, social i humà dels seus fills. Aleshores, això és el que nosaltres intentem amb les trobades aglutinar. És una tarda parlant de l'àmbit educatiu en el qual nosaltres el que fem és explicar un element educatiu, ja pot ser el sistema educatiu, ja pot ser el pas de primària a secundària, el tema que vol el grup que acull la trobada, que cada vegada és en un lloc de Catalunya. A partir d'aquí es fa una taula de referents, com teniu aquí ara, posem a nenes des de, igual hem tingut més petites que ella, fins a senyores grans que estan formant-se i expliquen la seva experiència. Això serveix per a altres per veure que és possible emmirallar-se en alguna persona. Jo sempre he explicat que quan jo era petita no havia ningú en el meu entorn que es digués Montse i que jo no volia dir-me Montse. Jo li deia a ma mare que quan jo arribés a ser gran em canviaria el nom. Perquè jo no tenia, en el meu univers no havia una referència. Aleshores, per mi era estrany. Quan una nena no té un entorn acadèmic, se li fa estrany desitjar aquest entorn acadèmic. I més quan li estan dient que això no és per ella. I quantes orientacions
diuen a les noies gitanes, amigues nostres i companyes nostres, li han dit: aprèn un ofici, mira a veure si podràs ser panadera, que després et casaran ràpid i serà el millor que facis. Això són les orientacions pedagògiques que se li fan a les noies gitanes. Amb la qual cosa nosaltres hem de fer alguna cosa, hem de fer una superació de tot això. El que creem és un espai de diàleg, el que creem és una font d'idees i solucions que poden aportar-se tant a l'administració pública com a les famílies. Hi ha un diàleg intergeneracional en aquestes trobades en les quals les àvies, les nenes, les mares, noies més grans, noies més joves, estan explicant-se l'educació des del seu punt de vista, des de la seva experiència pròpia, i això és el que nosaltres posem en el punt de partida per trobar les solucions que nosaltres proposem a l'administració pública per solucionar el que són les barreres que tenim des de la població gitana a l'educació. Aquí teniu algunes imatges i perquè ho veieu una miqueta millor, us he portat un vídeo de l'última. A veure si es veu. Assumien en ser banceres o professores, però que el context social en el no aporta sus ideas, sus soluciones, porque sí que hablamos siempre desde lo positivo, desde vamos a buscar una solución. La presidenta de l'Associació Gitana de Dones, Dron Cotar, explica que les nenes gitanes somien en ser veterinàries, pastisseres o professores, però que el context social en el que viuen impossibilita que es puguin formar. Para que vean que es posible, que puedes ser gitana, que puedes ser de familia gitana y que puedes soñar y esos sueños hacerlos realidad. O sea, para que tengan un referente, nunca mejor dicho, y que se miren en ellas y quieran seguir su ejemplo. Para eso sirven las tribus. O sea, aquí no solamente hablan las chicas que han estudiado y que saben y tal, sino las mamás, las tías, las nenas más pequeñas, todo el mundo tiene opinión, todo el mundo aporta sus ideas, sus soluciones, porque sí que hablamos siempre desde lo positivo, desde vamos a buscar una solución a los posibles problemas que podamos tener en cada uno de los barrios donde los estamos haciendo, ¿no? Per dotar de referents a aquestes joves gitanes, l'associació organitza cada any una trobada. Enguany, la 7ª edició, s'ha realitzat a l'Escola l'Amistat de Figueres, un centre públic que funciona com a comunitat d'aprenentatge i on la implicació de la família en el model educatiu té una importància cabdal. Que tothom pot ser el que vulgui i que la nostra fita de comunitat es transforma en també a totes les persones. Però si no van a la universitat és perquè no volen, no perquè no puguin, doncs vam acceptar i nosaltres estem encantats perquè encaixa perfectament amb el nostre projecte que està obert a tothom i creiem que tothom ha de tenir les mateixes possibilitats, sigui de la cultura que sigui, vingui d'allà on vingui. Han participat de la jornada unes 200 joves de tot Catalunya. Bueno, era perquè veiéssiu una miqueta en vivo i en directo. El que eren les trobades, però us volia posar una altra foto que també em fa molta il·lusió, una il·lusió especial, que és aquesta, que es veu, no està ni ben pixelada, perquè el meu mòbil era molt dolent en aquest moment, era molt més dolent que el d'ara. És la primera trobada que vam fer. Nosaltres ara farem la 17ª trobada a l'octubre, coincidint amb una altra data important, i aquesta va ser la primera. Teniu a 3 persones que són persones de l'associació en aquell moment i només hi havia una mare i una nena. Això no ens va parar a nosaltres, només va venir una mare i una nena, això no ens va parar.
ara estem en 300, 400, 500, 200, 300... No ens importa. El tema és que vingui, que parlem i que a partir d'allà comencem. Això no ens va aturar, la següent van ser 40 i a la tercera, a Terrassa, jo vaig sortir amb una migranya impressionant perquè érem 300 persones allà i era la tercera. Aleshores, quan comencem a donar espais per sentir la veu, per poder donar solucions i per no fer el que deia la Carme abans, queixar-nos de les coses que van malament i dir per què van malament, ja sabem per què van malament. El que hem de fer és trobar les solucions i posar-les en marxa. Ja us he ensenyat l'àlbum de fotos, aquesta és l'última que vam fer. Un altre focus en el que nosaltres posem èmfasi és en el curs de monitores. El curs de monitores, que moltes vegades ens pregunten pel curs de monitores en el lleure amb l'especialitat de menjador escolar que fem amb les dones gitanes, portem fent-lo ja, el portem fent ja 6 anys i amb aquests cursos de monitores el que fem és donar una formació homologada per la Generalitat de Catalunya a les dones gitanes, no perquè tinguin només una sortida laboral, que aquesta sortida laboral és molt minsa, perquè només poden anar a l'hora del menjador. Són monitores de lleure, d'acollida o d'activitats de lleure, però estan especialitzades en l'horari de menjador escolar. Per què? Perquè nosaltres tenim un poble gitano a Catalunya sense formació, per tant no tenim mestres que hi estiguin a les escoles. No hi ha mestres gitanes en quantitats per tenir una o dues en cada escola. Per tant, a nosaltres, una de les coses que vam veure que havia a la investigació de més referència a tot el món era que s'havien d'incorporar figures, persones gitanes a dintre de l'escola per poder gestionar i vehicular a les famílies perquè entressin les famílies dintre de les escoles. I això vam pensar amb les dones que seria una bona idea dotar-les d'aquesta formació i incorporar-se a les escoles en l'horari escolar. Tenim, a més, l'empresa de formació que fa aquesta formació ens dota d'una borsa de treball en la qual s'estan incorporant moltes d'aquestes dones, la majoria, al voltant d'un 70%, a les escoles on han fet les pràctiques. Tenim aquesta formació. Aquesta és la foto de l'última en Baró de Viver, a Bon Pastor, i com que les idees començaven, ja havíem posat en marxa totes aquelles idees que sortien de la font de la plaça de la Carmen Amaya, doncs el 2010 vam fer el primer congrés internacional de dones gitanes aquí a Espanya, a la internacional, van venir dones, portant unes 300 dones de base de tota Europa, per poder parlar de com encaminàvem línies següents, en la qual una d'aquestes línies va ser l'acreditació de competències d'algunes de les dones gitanes que tenen molta formació no acadèmica de la seva vida laboral, de treballar al mercat, allà on hagin treballat, i és una de les formacions que estem portant a terme en aquest moment, un dels projectes. Jo deixaré aquí també, amb aquesta imatge i els resultats del congrés, i dono la paraula. Buenas tardes. Mi nombre es José y vengo del Colegio Oriental de la Poblada. Bueno,
he estado estudiando en la preparación para el final de la ESO, porque para mí es más fácil y menos tiempo. Y luego el cole lo tengo cerca de casa, en la clase allí se aprende mucho y hay una armonía con los profesores y los compañeros. También quiero destacar que una vez dando clases da más confianza y autoestima. Y para mí, Joy Santiago es una referente a seguir. Y quiero dar las gracias a los profesores, a los responsables del proyecto y al Colegio Mediterráneo. Gracias. Hola, buenas tardes. Mi nombre es Juana y yo soy mami y alumna del Colegio Mediterráneo. Llevo poquito tiempo, porque prácticamente, bueno, mis niños no llevan ni 4 meses, yo he estado 2 meses estudiando, pero ni os imagináis lo que he aprendido en 2 meses. Por circunstancias de la vida, pues, sinceramente, prácticamente no he ido ni al colegio. Vengo de una familia que mis padres han tenido 10 hijos, hemos tenido que estar trabajando y nunca he tenido la oportunidad, porque luego también me casé muy jovencita. Siempre he tenido ganas, siempre he querido llegar a más, pero bueno, por circunstancias de la vida no he podido. Y ahora, al trasladarme a Buenavista, Campo Claro, ha sido como un pequeño regalo, ¿no? Porque justo en el colegio donde están estudiando mis hijos, puedo estudiar yo. Nos levantamos a la misma hora, vamos al colegio, entro en un curso interactivo con los niños en las clases. A lo primero, bueno, pensé, ¿qué le voy a aprender yo a mi hijo en sexto? Pues estoy aprendiendo yo y sí que puedo enseñar, o sea, sí que puedo enseñar. Y con la niña, pues igual, ¿no? O sea, va primero, pero primero yo también estoy aprendiendo cosas, también. Y que estoy muy contenta, ¿no? Porque es una oportunidad que tengo para aprender, sacarme el certificado, llegar a graduado y ya se verá. De momento ahí lo dejamos. Y las profesoras son un encanto, una maravilla, te sientes como en familia. Ahí nadie te mira por encima del hombro, es todo muy familiar, es todo es amor. O sea, y te vas, o sea, yo llevo poquito tiempo, pero ya te digo, muy contenta porque cada vez que salía del colegio me iba aprendiendo algo nuevo y eso me motiva. Si en 2 meses he aprendido todo lo que he aprendido, yo creo que en un año ya... sí, estoy muy contenta, muy motivada y también como referente para mis hijos, para que ellos estén más animados, ¿no? El niño, por ejemplo, en matemáticas me iba flojito y ahora está sacando unas notas estupendas. Por la manera que tienen de enseñar en el colegio, ¿no? Mediterráneo, o sea, que puedan entrar voluntarios y padres y hacer grupos como hacen en las clases de los niños, que no es que otro le esté haciendo el trabajo, sino que ellos miran y ven cómo lo hacen y así es una de las mejores maneras de aprender. Y pues poco más puedo decir, o sea que estoy muy contenta y espero la próxima vez que os pueda decir ya tengo certificado o graduado. Se oye bien, ¿eh? Se oye bien. Bueno, ja em coneixeu, bona tarda, soc l'Oli i he de dir que porto 3 anys participant en el Mediterrani, a les comunitats d'aprenentatge, fa 3 cursos. Concretament al projecte de Rom estic a les classes de graduat. I jo, parlant amb els companys, amics, però en el món associatiu, sí que m'han parlat moltes vegades de projectes, de diferents projectes, però he conegut un com aquest, concretament, per als resultats que ha tingut, no? Per les evidències que ha tingut.
I això ho dic perquè és així, perquè el conec des de dintre. Aquest projecte, que és el que jo conec i he viscut, funciona per diferents motius, perquè jo crec que funciona més dels que són evidents. Seré una miqueta repetitiva perquè les meves companyes ja ho han explicat, però ho vull dir des de la meva perspectiva, de voluntària, de gitana i de que he viscut el canvi del col·legi, el col·legi mediterrani des del principi. Primer perquè hi ha les altes expectatives que tenen els voluntaris i els formadors dels alumnes. Això és primordial, perquè si no tens altes expectatives ja no funcionaria, perquè clar, estàs amb persones davant que penses que no seran capaços de fer aquestes allà, i això realment passa. I segon perquè les activitats que es fan d'èxit, que són les que són del Velodrom, són a demanda de les famílies del col·legi, i això també és molt important perquè són ells mateixos els que les demanen, com han sigut les tertúlies literàries, l'anglès inicial, la informàtica, el certificat i el graduat. Després he pogut comprovar que aquestes actuacions d'èxit han sigut organitzades socials, etc. Ha sigut evident. Persones que començaven dient que jo començo però no sé si seré capaç, no podré fer, no terminaré, que és molt per mi, al final han estat treballant tot el curs i han acabat el curs. Això també és veritat. També dic que clar, els formadors, jo parlo per mi, però també per els companys que he tingut, perquè aquí hi ha uns quants i pensen igual que jo, moltes vegades ho hem parlat, que ens hem adaptat una miqueta a les necessitats dintre de classe, perquè nosaltres teníem un horari de tarda, quan portaven els nens a classe, dues horetes fent feina i treballant a la classe. Però també ens adaptaven a fer una mica de reforç als matins o quan ells ho demanaven. Això també ha sigut important perquè ells ho demanaven perquè trobaven una necessitat. I funcionava molt bé, cada vegada funcionava millor. Els alumnes han sigut molt participatius, això és veritat. Les classes han estat molt amenes, van començar sent un grup bastant heterogeni, que hi havia diferents grups i també hi havia diferent nivell, però després, en molt poc temps, això es va convertir en un grup bastant homogeni. Tots participaven alhora, tots parlaven, al final eren tots iguals. Inclusive quan feien català o castellà, doncs preparaven treballs, que després, quan els de text o coses així, que al final sempre deien, no, regim tots alhora, i així jo parlo, l'altre parla i ja arribem a un consens. Això ho fèiem, I va ser un èxit, perquè deien que així era la manera d'entendre millor les paraules i les conclusions i tot, i al final era veritat. Jo moltes vegades deia, va, fem un examen, feien exàmens, però ells al final deien, és que preferim fer-lo tots alhora ja, però és que així no podem veure els resultats, Bueno, vale, al final ho feien, però els agradava molt parlar, molt interaccionar entre ells i parlar de diferents opinions, i al final és que jo també aprenia amb ells, perquè era una passada. Ells veien cadascú el resultat d'una manera molt diferent. I jo els preguntava, tu creus així? Sí, i l'altre ho veia totalment diferent. I al final tots ho veien igual, parlant, interaccionant, dialogant, això va ser una passada, cada vegada va ser millor. D'aquesta manera es va formar un ambient molt agradable. Inclús vam riure molt, Hi ha vegades que jo deia, no pot ser això una classe sèria? No. Hem de ser més seriosos, però va ser una passada. Clar, hi havia gent jove, adolescents, que quan escoltaven la música de la castanyera, doncs es posaven a cantar la castanyera, Clar, com que estem dins del col·legi, doncs clar, hi havia vegades que havia de riure perquè sí, perquè és la castanyera, doncs deixa que canti una miqueta la castanyera, però clar, tots deien, era molt xulo, va ser molt xulo, la veritat. I hi havia més d'un noi que em deia, si jo a l'institut hagués tingut una mestra gitana, un referent, una persona que m'entengués com gitano que soc, per mi hagués sigut més fàcil.
molt més fàcil, no? I, clar, jo pensava, això està molt bé, quin referent, no? Però també crec que és important pensar el que tenim davant, no? Les persones que tenim davant. No pensar si ets gitano, si ets de fora, clar, com que ets gitano, per què m'hi d'esforçar per ensenyar-li si... Pel que farà el dia de demà, això passa avui en dia, està passant, no? Jo sé que aquí hi ha persones que no ho fan i per sort les tenim, no? Els col·legis, però també hi ha persones que no ho fan. I clar, per culpa d'aquestes persones, això continua sent encara un gran problema de cara a la formació dels nens i nenes. I també dir casos que em passaven a la classe, una noia concretament em va dir un dia «Però tu crees mucho en mí?» I jo deia «Clar que crec en tu». I sempre m'ho deia, no? I jo deia «Què et diré això? Si m'haguessis vist a l'institut, Joan, tu et faig cas, però a l'institut? A l'institut començava un examen i posava no sé més». I posava i jo deia «Com pot fer això? Impossible!» M'ho crec, m'ho crec que feia, no? I clar, ara té 19 anys i sí que és veritat que allà fèiem formació, però també parlàvem molt, i això també era molt important. Hi havia moments que t'esperaven per acabar la classe per explicar-te coses personals. No sé si per venir, perquè he d'anar amb la mare al metge, i no et preocupis. Vols que vinguem de matí? Sí, és que m'ha passat això, i mira que m'ha passat a l'autobús. M'han dit un tractat diferent per ser de fora. Casos que... Clar, això m'agradava molt, perquè no veiem en mi una persona, ni amb els altres companys, una persona més, una formadora i ja està, veiem també una persona que et podia ajudar, que et podia orientar, i això també és molt important, no? Clar, intentes posar-te en el seu lloc. I això moltes vegades no t'ho trobes, és molt difícil. La sensació, aquesta sensació és molt fàcil de sentir, que ajudes, que fa sentir, sents que recolzes a l'altra persona, perquè és que no només ho sents, sinó també t'ho diuen, no? I moltes vegades ens ho han dit, a la Laia, al Carles com a mi, i als altres voluntaris també, ho han dit moltes vegades. Alguna vegada que m'ha passat, que això m'ha fet il·lusió, no? Que estàs parlant amb una persona que ha vingut sense saber que jo era gitana, estàs parlant, explicant, no? I quan ha passat una estona, s'apropen a tu i et diuen «Ah, ets gitana? És que no semblava, però no estava segur». Sí, ostres, que bé, quina il·lusió, que bé, que... Això també fa molta il·lusió, no? Perquè veus que després, quan tu li dius no, però no perquè jo sigui gitana, formaré millor, ni molt menys, no? Però sí que és veritat que tenim com... Et sents com una miqueta més identificat, no? Per tenir davant una persona que et pot entendre millor, no? Entendre, al final, és una cultura que has viscut en ella i que és una miqueta, si vols, si la pots entendre, no? Si tens sensibilitat, però si no, doncs és difícil. Jo, en el meu cas, trobo que no és difícil per les persones que jo m'he trobat, no? Però clar, jo entenc que a la gran majoria, a la societat majoritària, no ens trobem tan fàcilment persones que ens respectin, com gitanos que som. La confiança que tenen d'explicar-te coses, els gitanos ja són gitanos, perquè a mi m'ha passat a la classe, que al final em preguntava i a la vegada igual, el cafè és igual, moltes vegades la vegada, però és que ens trucaven moltes vegades per preguntar-nos coses i que hem acabat, no, ja, però m'han dit si demà podíem fer classe, tu com ho eres? Doncs sí, al matí, doncs sí, nen, no? Sí, que sí, bueno, hem d'aprofitar, que tenien moltes ganes i que volien treballar. També voldria parlar de la meva experiència personal, de la meva transformació, la que jo he viscut amb aquest projecte, perquè jo també he viscut una transformació personal. Per mi participar en aquest projecte ha sigut molt positiu, m'ha fet veure i creure que era possible, perquè sí que és veritat que jo també estava una miqueta, que no estava segura de mi mateixa, però m'ha fet veure que creu en les persones, no pensar primer, això que he dit abans,
ostres, si són de fora, què faran? Si són gitanos, què faran? Doncs això, primer has de creure en la persona que tens davant. I després, quan la coneguis, si veus que no és treballadora, que no té respecte, doncs això ja és una altra cosa, però no per ser una cultura o ser de fora, no has de catalogar això, ni molt menys, no? O baixar el llistó, no? Començarem a fer missions faciletes o les locals, no? Sí, home, res. I això passa, no? Això t'ho trobes, i t'ho trobes amb nens adolescents que t'ho expliquen, que ho fan a l'institut, i dius, com poden fer això, què passa, no? Però això és el primer que has de fer, no? No pensar que són persones que has de trobar a les persones, no? I després, doncs això, no? Sentir que orientes, que això és tan enriquidor, sentir que com a persona, no? Vals per ajudar, és molt important. A més que et fa sentir més segura, em motiva a continuar amb les ganes de lluitar per poder fer encara més coses. Cada dia era com una injecció d'il·lusió per continuar el dia següent. Això és el que jo he viscut amb aquest projecte. I sento que he evolucionat com a persona, però també a nivell humà. Això ho puc dir, no? A més que també m'he hagut de formar cada dia contínuament, perquè clar, eren persones adultes que s'estaven formant, que cada dia tenien més i cada dia tenien més nivell. Clar, jo sempre tenia dubtes que arribaré al nivell, saber si no surten amb això. A més que cada dia, clar, això em passava, no? Jo, això em posava a mi en una tessitura que jo havia d'estudiar cada vegada més i d'estar més formada, no? Pensar en les qüestions que podia presentar, no? Jo també al principi pensava, no sé, creia que no ho podia fer, però jo també em vaig trobar amb persones que van creure en mi, que van tenir en mi altes expectatives, i per això jo ara estic en aquest lloc, no? Per les persones que van creure en mi. I clar, és el que em passa a mi amb les persones que jo ara tinc endavant en Mediterrani, que jo crec en elles, no? Moltes vegades m'ho dic, tu tens fe, tienes mucha fe en mí, sí que la tinc, i de fe la tinc perquè és veritat que la puc tenir perquè ho han demostrat des del principi fins al final, han treballat, ho han fet, i després, si han anat a examen i no han aprovat, però s'han quedat amb més ganes, han vingut el dia següent i t'han dit, és igual, jo continuaré i ho seguiré fet i aprovaré. Temps, no? Això és tan important i tan positiu que dius. Al principi és que és molt difícil, és que no sé... Això és el resultat que jo he tingut, no? A més, també et sents d'una manera un referent, no? Com a gitana, com a dona, perquè tu estàs al col·legi i a més de les persones que tens davant, que et pregunten, que estàs formant, les nenes a la porta, o les mames que passen, tu saps si jo seré capaç de fer-lo? L'any que ve ho podria provar, que sé que ets capaç. Però són més difícils les matemàtiques? Perquè no s'he preguntat, no són les matemàtiques. Lània, explica-li com són les matemàtiques, o com és la química, la física. Però sí, és molt important, perquè cada vegada es crea un vincle més important, més fort a les persones que amb les nenes, amb les adolescents, no? I les noies que has oblidat jo, aquest sempre m'ho deia, no? És que m'agrada tant quan estic a classe i estàs tu, a més eren les que quan pensava que algú em donava respecte, que mai, no? Però si algú alçava la veu una mica,